La ruta d'avui ens portarà per cims i valls de postal en un bany de natura on coneixerem persones i animals únics en la seva espècie. En aquest entorn idíl·lic coneixerem tota mena d'artesania local. La llana d'ovella xisqueta, les herbes aromàtiques de l'Alpirineu, l'artesania del ferro de Lins, l'artesania de fusta d'avellaner de les valls d'Àneu i, és clar, no marxarem de les valls dels Pirineus sense haver vist una baixada de falles. Preparats? Comença l'aventura!